tarda, senyores i senyors, amigues, amics. Estem reunits aquí per fer una xerrada sobre la sardana. Jo penso que la sardana és un dels nostres balls més representatius, per no dir el més de tot, i cal, doncs, posar-hi tot l'èmfasi, tot el carinyo, tot l'amor. Perquè cada vegada més, si mirem l'origen de la sardana, veritablement, ens hem d'adonar que és molt remot, que és molt antic, però senzillament és el que reflecteix doncs, aquella emoció, aquella alegria, aquelles ganes de ballar, de ser balladors. Jo crec que enllaçar les mans, donar-nos les mans i ballar és tan significatiu i és tan bonic, és tan nostre, que em sap molt greu quan veig i jo estic a la ràdio i jo estic entrevistant gent que es preocupa pel món de la sardana i em dono compte de que ho comentàvem ara amb els companys que estarem aquí en aquesta taula rodona. Realment, en el món de la sardana, gent jove fent música n'hi ha molta, però balladors joves n'hi ha molt pocs. I m'han fet notar que veritablement, cap als anys 70 o així, era ben al contrari. Els joves volien sortir a ballar sardanes i els grans eren els que tocaven. S'ha invertit una mica. Bé, doncs, jo penso que xerrades com aquesta, reunir-nos, parlar, comentar, sempre és una manera de mantenir viu, viva aquesta flama i de que, sí, la sardana n'hem de parlar, ho hem de fer sovint i l'hem de fer arribar a totes aquelles persones que tenim a casa, els fills, els joves, els nets. I d'aquesta manera, des de petits, que comencin ja a mantenir aquesta força nostra i que ballin les sardanes i que sigui una cosa doncs, tan natural com qualsevol música pop o qualsevol tema musical que els hi pugui agradar. Però ho hem de fer nosaltres des de casa. Jo crec que escoles, gent que ensenya a ballar a sardanes, cada vegada potser hi ha més ganes de fer-ho, més intenció de tirar-ho endavant. Bé, nosaltres estem aquesta tarda aquí per fer això, una senzilla xerrada sobre el món de la sardana. I tinc el plaer de que m'acompanyi en aquesta taula rodona la Marga Berneta, de Vilassar de Mar, que ella porta un programa radiofònic, és dinamitzadora de sardanes i el seu programa es diu El Baúl Sardanista. Ella ens adreçarà unes paraules, però després tenim també el Joaquim Dorda, que és d'aquí de Mataró, que és una persona que és aficionada a la sardana, que se l'estima, i que també t'explicarà doncs, el seu punt de vista. Així és que jo ja no tinc res més que fer. Quan ells dos acabin de parlar, si vostès tenen preguntes, si vostès volen fer alguna qüestió amb les persones que tenim aquí, estan en el moment oportú perquè podem fer un col·loqui que pot ser molt interessant i ens poden doncs, aclarir molts dubtes i doncs, fer d'una manera molt senzilla i molt fàcil. Així que agraïm moltíssim la seva presència i comencem doncs ja donant la paraula a la Marga Berneta, Marga companya de ràdio. Molt bé, doncs incidint en l'enunciat d'aquesta xerrada, anem fins a mi, doncs deien que el recorregut és molt llarg i és com totes les coses de la vida, hi ha molts alts i baixos i amb la sardana també. Actualment es dona, com ara comentava ella, amb la es dona el fenomen que els músics de cobla hi ha una renovació generacional important i són músics joves, són professionalitzats, amb carreres, molt bona preparació i per una altra banda els sardanistes doncs ens anem envellint, aquesta és la veritat. Ja sembla que hi ha poc interès per part de la gent jove, bé, a part de la sardana de competició, sembla que la gent jove doncs està més interessada en però, a part de tot, no hi ha dubte que la sardana és ben viva i ben activa. I la prova està doncs, en que hi ha molta gent que gestiona i la prova està a les moltes audicions i aplecs que tenen lloc any rere any per tot el país i mobilitzacions que s'estan produint avui en dia doncs, resultat de la situació política que vivim ara mateix. I bé, i això és gent activa que organitza sardanes, o sigui, xerrades i activitats com aquesta que ens reuneixen aquí. I bé, doncs, tornant, incidint una mica doncs, en el títol pròpiament de la xerrada d'avui, tornant al títol Fent camí, doncs jo diria que bé, Fent camí és un camí que l'hem de fer entre tots els col·lectius
que volem conservar aquesta activitat, que és una activitat de cultura popular del nostre país i que indiscutiblement és un patrimoni cultural nostre, igual al costat de la llengua. Jo us començaria a parlar una mica de la trajectòria de la nostra associació, que està legalment establerta des del 1996, però que és una entitat que fa molts anys que funciona. Aquí tenim uns quants veterans i lassarencs que podrien donar fe dels anys que jo ja no sé de quan va començar les ballades de sardanes a Vilassar. Vam crear la pàgina web de l'associació. Això era el 2006, que clar, ara ja hi ha moltes agrupacions que tenen la seva pàgina web, que la gent ja veia. En aquell moment era una cosa una mica rara, que vindre al món de la sardana, la pàgina web i tot el entrar dintre del món de les noves tecnologies era una cosa estranya, i inclús hasta hi havia gent que s'enfadava perquè deia això què és, això tan estrany. Doncs això, la veritat és que n'estem molt contents. Perquè a més, després, com que el programa de ràdio que fem, que no sé si ho he dit, que és un programa setmanal que es fa en directe els dissabtes i s'emet en inclusió els diumenges al matí, doncs, clar, hi havia gent que deia, home, és que jo vull sentir el programa, però el dissabte i el diumenge estic amb la bicicleta o estic fent algunes activitats i no puc imaginar-ho. Llavors, doncs, vam crear vam obrir el podcasting de l'associació i tots els programes que s'emeten doncs es van penjant a la web de l'associació i es poden escoltar doncs, quan es vulgui. Doncs està tot un directori, diguéssim, de temes i bé, es pot escoltar doncs, els d'aquest any, els de l'any passat, fa dos anys i buscar el tema que t'interessi i doncs es poden escoltar. I això també, la veritat és que ha tingut molt d'èxit. I també cal dir que l'associació, potser quan es va crear la pàgina web hi havia molta gent que no tenia correus electrònics, no tenia internet, i ara cada vegada més, doncs tothom, quasi tothom ja té, està dintre de les noves tecnologies. Bé, una altra novetat també és que ara fa, l'any 2008 es va començar doncs, a editar una memòria en forma de revista gràfica, que és una memòria de totes la anual, que és una revista anual, i doncs que és un reportatge, un recull de reportatges de totes les activitats que s'han fet durant aquella temporada, durant aquell any, amb fotografies, alguns articles d'opinió. Bé, això és una cosa que també ha agradat molt. Una altra novetat doncs, va ser que vam, o sigui, cada any des del 2008, cada any es fa un concert homenatge amb un músic concret, en fi, que un músic rellevant, un músic de qualitat. Aquests concerts estan a càrrec de la Copla Sabadell, dirigida pel mestre Bernat Castillejo. Això es fa en l'Ateneu Vilassanès, que suposo que ja molts ja el coneixeu. I bé, aquests concerts doncs, també agraden molt, tenen bastant d'èxit. Vam començar l'any 2008 amb un homenatge a l'Arcadi Puigferrer, que en aquell any era el centenari d'aquest músic tan interessant. I bé, aquest any doncs, ha sigut Robert de la Ria, bé, no vull extendre, però cada any ho fem, no? Bé, una altra aportació des del 2008 és que fem una sortida cultural un cop a l'any i bé, sempre busquem el fil conductor sempre algú de sardanes, no? I bé, va ser el primer any, el 2008, doncs vam anar a la Universitat Catalana d'Estiu i vam fer una ponència sobre aquest mestre, Manel Saderra, d'haver-hi una xerrada molt interessant de Jaume Carbonell, professor de la universitat, musicòleg, que ens va parlar de la figura de Manel Saderra, comparat una mica amb el seu germà, Josep Saderra Puigferrer. I l'Antoni Torrent també va parlar de la relació de Manel Saderra amb Pau Casals. I després també una membre de l'associació, aquí present la Núria Bosch, que és una gran rapsoda, i va fer una lectura de poemes d'un poema concretament que era de somni de Manel Saderra.
Bé, i a part d'això, també doncs, parlar una mica del tema econòmic, no sé si m'allargo massa, però ja acabo amb el tema econòmic, que crec que tots plegats, els que gestionem el tema sardanista, doncs tenim una mica la tasca d'engrescar a les administracions doncs, de destinar una part del pressupost a sardanes, que ja ho sabem, que hi ha molta crisi, ja ho sabem que hi ha retallades i bé, ja les acceptem perquè tothom ens hem de fer el cinturó en aquests temps que corren, però que les administracions s'han d'implicar en ajudar a la preservació d'aquesta activitat que és el nostre patrimoni cultural indiscutible. Bé, també s'ha de dir que almenys a Vilassar de Mar tenim la sort de tenir uns sponsors, molts establiments del poble doncs, ens fan costat i ens ofereixen regals molt interessants perquè fem els sortejos i bé, que vull dir que... I una mica doncs, la manera de funcionar de l'associació de la Sardana de Vilassar, de Vilassar de Mar, doncs és una mica doncs, així, les quotes de socis, les aportacions dels establiments i la gent que contribueix a comprar els números per als sortejos, la contribució de l'Ajuntament, que bé, hi ha des de fa anys que ens estan retallant cada dia una mica i hi ha hagut de suprimir ballades, però de moment encara els mantenim. I no sé si em deixo alguna cosa. Però bé, llavors també de cara al futur, comentar que jo penso que ara hi ha una mica de revifalla, perquè ara estem una mica, el país està bullint, és una mica d'olla bullint, no? És com una escudella que està bullint i que hi ha molt, no sé, està tot una mica més actiu, potser uns anys enrere. I jo penso bé, en aquest sentit, doncs, suposo que ja sabeu que ha nascut la sectorial dintre de l'Assemblea Nacional Catalana, ha nascut una sectorial que és Sardanes per la Independència, que el diumenge passat doncs, es va fer la presentació oficial a la plaça de l'Església de Cornellà. Va ser bastant d'èxit, encara que hi havia vingut de gent, però va estar molt bé i penso que això és una mica el futur. I ja està, i vull dir que és una mica tasca de tots i bé, sobretot sí que és veritat que el que seria important és engrescar a la gent jove perquè clar, fa una mica a vegades fa molta il·lusió veure ballar la gent jove, no? Encara que, evidentment, el maco es treballi tothom, que la gent de totes les edats, però, clar, la gent jove ha de ser, no? I aquí és una mica el repte que tenim tots plegats ara mateix d'altres canvis de la gent jove, que a part de la sardana de competició, que també ha perdut una mica de pistonada, doncs que s'incorporin a les ballades de plaça i que donin vida. Però bé, la sardana, com diu l'anunciat a la xerrada, és fer camí i jo penso que aquest camí encara queda molt per recórrer perquè no ens hem de deixar no ens hem d'entristir ni desanimar, que això ha de tirar endavant